Les nostres societats evolucionen ràpidament, a un ritme sense precedents. El clima s'escalfa, la població creix, l'urbanització s'estén fins a espais on mai havia arribat. Són reptes que ens plantegen, per un costat, oportunitats enormes, oportunitats de viure molt millor que mai en el passat. I d'altra banda, ens plantegen també reptes de gran entitat. Per afrontar els reptes i per aprofitar les oportunitats, ens cal entendre els canvis i governar-los. És això el que tracta de fer la geografia. Si tu vols entendre les transformacions que ens afecten i, d'altra banda, contribuir a governar-les, a gestionar-les en benefici de la col·lectivitat, estudia geografia i planejament del territori. Estudiant geografia aprens a interpretar i comprendre el territori i la seva relació amb els processos socials. També a voler intervenir-hi, a gestionar el que passa al teu voltant, al barri, a la ciutat, al camp. Tot aquest ventall de possibilitats fa que puguis trobar un espai on treballar, tant en administració, en ensenyament, en gestió del paisatge. Tot un ventall de possibilitats que podràs trobar.